Hola, em dic Eloi, tinc 25 anys, soc actor i soc d'aquí, de Barcelona. Que per què vull estar en aquest projecte? Doncs, bueno, el primer, perquè és el Lliure, que és un teatre que m'agrada molt, i dos, perquè no he tingut mai ni la sort ni el privilegi de poder viure només del teatre. Fa anys que ho persegueixo, he fet obres, he fet papers en projectes, però mai ha estat com suficient com per dir jo visc d'això. Us estic enviant aquest vídeo perquè penso que és una oportunitat per fer-ho per primera vegada impressionant, o sigui, em cauria de cul, vamos, i perquè tinc unes ganes de deixar la feina de que estic, que em moro, que és d'oficinista en una empresa que ni és del sector que m'agrada, ni és el que em mou i em motiva, i seria un canvi molt bèstia perquè de sobte estaria fent un projecte teatral brutal amb una sala que m'encanta i, bueno, és que em moro de ganes, en tinc moltíssimes ganes, la veritat. No em surten unes altres paraules. Res, això és tot, espero que us agradi, gràcies pel temps i, bueno, ha estat un plaer.